Els darrers dies de la Catalunya republicana. Antoni Rovira i Virgili. Aquesta obra és la narració verídica d'uns dies dramàtics viscuts per mi quan entrà en fase culminant l'ofensiva final de Franco contra Catalunya. Narració de l'angoixa, la desfeta i l'èxode dels catalans, que han estat les principals víctimes de la guerra encesa a Espanya per l'alçament militar de l'any 1936.
Aquesta matinada, en el neguit de l'insomni, no he pensat en altra cosa sinó en la guerra. Tinc la visió claríssima del gran perill imminent. La setmana entrant, l'exèrcit franquista serà a Barcelona. Allò que temps ha pressentia, ja ve, s'acosta, és molt a prop. Hi ha els dies comptats. M'ha estat impossible de tornar-me a dormir i m'he llevat d'hora. Avui no em tranquil·litza la quietud de la casa on habito a la barriada d'Horta. La claror del nou dia no ha esvaït com havia esvaït altres vegades el pòsit negre que l'insomni deixa. He assegut davant la meva taula de treball. No he tingut durant una llarga estona esma d'escriure ni de llegir. S'ha fet l'esforç que calia? Si s'ha fet, no ha tingut eficàcia o no n'ha tingut prou. El lloc de la reunió va ésser mantingut en secret. Quan els diputats pujàrem als cotxes que ens havien de portar, no sabíem on ens portaven. Ni tan sols sabíem si el lloc era dins o fora de Barcelona. Dins una gran sala, habilitada escaientment a tota pressa i adornada amb draps barrats, s'aplegaren un centenar de persones. Lluís Companys va exposar en un discurs franc i serè la gravíssima situació militar, confessar les seves temences per la sort de Catalunya. Els dos exèrcits republicans que actuen avui en dia a Catalunya es capteren aquests dies molt diferentment. L'exèrcit de l'est combat, contraataca, es defensa. L'exèrcit de l'Ebre, desarticulat pels primers cops, no existeix. I la inexistència de l'exèrcit de l'Ebre farà probablement inútil la resistència de l'exèrcit de l'est. Així doncs, Barcelona està en perill de ser presa o encerclada? Tot i el coratge de la nostra gent no pot variar l'aspecte de la batalla en el qual l'enemic té no sols una enorme superioritat de material, ens encara superioritat numèrica de les seves tropes. La de material, però, és molt més accentuada. Contra un avió republicà, 3 avions feixistes. Contra una metralladora, 5. Contra un canó, 10. I la batalla és perduda. Només queden 3, 4 o 5 dies a la Barcelona catalana i republicana. Quan avui fa 8 dies, jo, tarragoní, vaig saber que els invasors havien entrat a Tarragona. Vaig sentir una aguda punyida al cor, talment com si hi hagués entrat la punta d'un glavi. Vaig veure amb la meva imaginació els carrers de la ciutat, aquells carrers de la meva infància i de la meva joventut, ara plens de franquistes i d'italians, orgullosos d'haver conquerit sense disparar un sol tret la romana Tàrraco.
vaig veure, vora la platja tarragonina, la caseta dels meus estius, on he escrit bona part dels meus articles i llibres. És d'una altra mena la punyeta que sento al cor, més perllongada, més profunda, més dolorosa, davant la certitud que un dia d'aquests Barcelona serà ocupada al seu torn. Ja no és el tarragoní, és el català nacional qui sent el punyent dolor. De sobte, una idea m'assalta en forma d'interrupció al monòleg mental. I si la meva vida acabés d'aquí pocs dies amb un afusellament? Morir executat és una cosa que si algun cop l'havia pensada com una eventualitat vaga, mai l'havia sentida com un perill. Aquest migdia han vingut a casa uns parents i uns amics. Tots, en entrar, em diuen el mateix, en un to de reny, ensems greu i afectuós. Encara sou aquí? Què penseu fer? Ja temps per fer el que calgui. És que encara tens confiances? No tinc cap confiança. Si no tens cap confiança, no esperaràs pas aquí, els franquistes. Penso que me n'he d'anar. Però quan? Molt aviat. Però quan, fixament? No ho sé. Em sembla que ja hauries de saber-ho. Soc diputat al Parlament de Catalunya i considero que els diputats, per anar-nos-en, ho hem de fer en virtut d'un acord previ o d'indicacions oficials. Sí, però és que moltes persones significades, diputats i tot, ja han marxat o estan a punt de fer-ho. I molts d'altres són encara aquí a Barcelona i prefereixo marxar dignament com els darrers. Faràs tard? No ho crec. Doncs ho agafaràs massa just. A última hora serà dificilíssim sortir de Barcelona. Milers i milers de persones voldran sortir i no hi haurà prou benzina ni prou cotxes. Les carreteres s'obstruiran i es produirà un estat d'anarquia i de caos. Tot això que dius és possible, no t'ho nego. Són eventualitats que no em fan gens de goig. Però quan s'ha acceptat un càrrec públic, s'ha d'acceptar també el risc de patir moments com aquest. No vulguis ésser màrtir. No aspiro a ser-ho. Doncs no vulguis fer el valent. Ni el valent ni el covard. Aspiro a una cosa molt més senzilla. Ésser digne. I d'això no en rebaixo res. Els meus familiars m'expliquen algunes converses que han sentit aquell matí pel carrer. Això em permet adonar-me'n que hi ha en el poble una emoció general i profunda, una emoció d'aquelles que només es produeixen en vigílies d'un canvi transcendental. Els franquistes de la cinquena columna multipliquen la seva activitat i aguditzen la seva audàcia. Es consideren victoriosos i es descaren en públic. Franco! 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 Les dones fan el primer paper en plena mobilització de quintes. Quin error, el de la mobilització d'ara! Criden a la plaça, al tramvia, a les cues. Aquests de la República i de la Generalitat, Negrín, companys i tota la colla, perquè ells puguin fugir i salvar-se, envien els nostres fills a morir. Les persones addictes, que són encara la majoria, estan deprimides per l'agreujament de la situació militar i no responen tan vivament com abans en sentir les frases provocatives. Tanmateix, un pot fer una interessant observació. Són força els que per una tossuderia sentimental no volen encara creure en la catàstrofe que ens ve al damunt. S'imaginen que negant-s'hi a creure-hi ajuden a evitar-la. Hi ha un fons de raó en aquesta actitud. És la revolta del nostre anhel contra la realitat adversa.
És la fe en el miracle. Cada vegada es fa el miracle. Les notícies alarmants van d'un grup a l'altre. Se sap que els franquistes ja han arribat a Sitges, a Vilafranca, a Igualada. Ningú no creu que pugui establir-se un barratge davant dels invasors. S'havia parlat d'una línia de resistència, Garraf-Calaf, feta amb temps, amb gent i amb material. Hauria sigut una línia molt forta, però sembla que no hi ha prou temps, ni prou gent, ni prou material. I els bombardejos continuen. Les converses amb alguns amics que venen de les comarques envaïdes són descoratjadores. La derrota de l'exèrcit de l'Ebre pren el caràcter d'una desfeta i en alguns llocs el d'una desbandada. Ja no hi ha salvació per Barcelona. Ja no hi ha salvació per Catalunya. Mentre la meva muller i jo tornem a peu cap a Horta, comença un altre fortíssim bombardeig que ens agafa al passeig Sant Joan, cantonada carrer València. Maria! Maria! A terra, a terra! Maria! A terra! Caminant cap a Horta parlo amb alguns amics i coneguts i veig que s'estén ràpidament la impressió que som a les acaballes. M'adono de la tèrbola satisfacció dels franquistes més o menys disfressats que em miren amb ulls dolents. I trobo compensada aquesta actitud pels que em donen les millors proves d'amistat sincera, sí. Agraeixo sobretot el gest d'un amic catalanista, el qual feia temps que no veia, i ha vingut a oferir-me el seu domicili en cas que em convingués d'estar amagat. Heus aquí unes persones d'estament modest, un conductor d'autoomnibús, un caixista, uns funcionaris de la Generalitat, que han vingut a estrènyer-me la mà. I amb quina emoció ho han fet. A la meva mà han quedat marcades unes empremtes que mai s'esborraran. Els ulls d'aquests amics diuen allò que no gosen dels llavis. Aneu-vos-en, no us deixeu agafar! Caminant cap a Horta, pel trajecte tantes vegades seguit, a cada carrer, a cada cantonada, davant cada casa em ve la mateixa idea. Qui sap quan tornaràs a passar per aquí? Potser no hi tornaràs a passar mai més. A mesura que m'acosto a casa, aquesta idea es va fent més penetrant, més obsessionant.
Mai. Un crepuscle havia estat per mi més ombrívol com el dia 23 de gener de 1939. Abans d'entrar a casa, un esforç de voluntat ha restituït tot el domini de mi mateix. El sentiment del propi deure m'ha fet reaccionar de pressa. Cal mantenir el cor fort i donar un exemple de serenitat. No tinc cap dret a deixar-me arrossegar per la ràfaga sentimental. Els meus familiars són al rebedor, acompanyats d'un parent i d'unes veïnes. Tota l'estança és plena de maletes i farcells. Bé, encara no marxem. Tot sopant, m'he esforçat per aparèixer content i tranquil. Em sembla que ho he aconseguit. Faig una frase humorística a propòsit dels bagatges que sempre m'han inspirat terror. Em fan més por les maletes que els feixistes! Em costa molt mantenir l'aparença de bon humor. La veritat és que sento un dolor agut al pit, com el d'un esquinç al cor. Els meus familiars se'n van als dormitoris. Jo em quedo al meu despatx per triar papers. És l'última tria. Destrueixo cartes i documents que podrien perjudicar o comprometre altres persones. És mitjanit. Endut pel corrent de les reflexions, continuo des de la feina. Sostinc una batalla contra els papers que envolten. Em sembla que en tinc més que mai. Em surten de tot arreu, de les caixes, dels caixons, dels calaixos, de la prestatgeria, de la carpeta, de la taula, de les cadires. No! Com més n'esquinço, més en surten. Aviat em declaro incapaç de la revisió total dels meus papers. No puc revisar-ne ni la desena part. I això que ja fa dies que treballo en aquesta feina. Desisteixo de continuar-la. Què en trauré de continuar la lluita? 1, 2, 3 hores més. Necessitaria algunes setmanes. Ja no hi sóc a temps. Em declaro vençut. Perdo la batalla contra els papers. «24 de gener de 1939. Comença d'hora la narració dels fets del dia d'avui. Devien ésser 2:15 de la matinada quan m'he posat al llit i encara no eren la 1 quan ve la meva dona, sobresaltada, a despertar-me. És que m'havia dormit, que no n'estic del tot segur, i em diu: «Aquí al davant, un auto ha tocat la botzina com si ens cridés». El timbre no funciona perquè a aquesta hora no hi ha corrent elèctric. Obro la finestra i enmig de la fosca veig lluir els fanals d'un cotxe parat. «Qui demanen?» «Venim en nom del Parlament!»
Em vesteixo ràpidament a la feble claror del llum d'oli i baixo al menjador on ja han entrat dos amics, funcionaris de la Sotssecretaria de la Presidència de la Generalitat. Em conten que el president Irla ha estat cridat pel president Negrín, al qual li ha indicat que els diputats al Parlament de Catalunya han de sortir de Barcelona aquesta nit mateix. Costa una mica de col·locar els bagatges dins del cotxe. 3 maletes i 4 o 5 paquets i farcells. I ens cal deixar-ne d'altres. Prou feines, tinc temps d'adreçar una mirada de recança a la casa, la silueta de la qual es dibuixa vagament entre les ombres. Una multitud de records i impressions i imatges assalten el meu esperit i es presenten a la meva imaginació com una cinta de cinematògraf. Dono un comiat silenciós a les habitacions, als mobles, als llibres, a les plantes, als animals domèstics, als arbres de l'hort i el jardí. Sempre he mirat amb tendresa els companys animats i inanimats de la meva vida quotidiana. Em penso que ningú presencia l'escena, però m'equivoco. En el moment precís que el cotxe es posa en marxa, enmig de la fosca, entre el reixat, apareixen 4 ulls fosforescents. Els gats s'han adonat de la nostra partença. Un tros més enllà, remarco que per culpa de les presses no m'he endut un paquet que tenia preparat amb l'original mecanografiat i tot d'una obra gairebé acabada que s'intitula Síntesi de la història de Catalunya. La vaig escriure a Tarragona fa 3 anys i un excel·lent amic tarragoní va copiar la màquina, bo i quedant-se com a record l'original manuscrit. El llibre imprès hauria fet unes 400 pàgines i jo hauria restat molt content en rellegir-lo fa uns dies. Oh, quin greu em sap no haver-lo pres. Em venen intencions de dir al xofer que torni enrere. He estat a punt de dir-li-ho 2 o 3 vegades, però m'he retingut. Ja és tard. I el passar més temps aquí hauria sigut una grossa imprudència. Aquest oblit deixa en mi una recança persistent. Aviat em penedeixo de no haver tornat a cercar l'original del llibre. Després he comprovat que pel que fa a l'urgència del viatge no venia d'un quart ni de mitja hora, més o menys. Però llavors no ho sabíem. Un llibre inèdit, perdut per un escriptor, és com un fill mort abans de néixer. Travessem Badalona. Travessem el coll de Montcada.
Per la carretera passa una llarga i inacabable fila de camions. Carros, cavalls i mules. Alguns soldats embolicats en flassades acompanyen el comboi, tot caminant a peu. El comboi marxa en direcció contrària a Barcelona, cap al nord. És una visió trista, depriment, fantasmal. És la visió d'una retirada militar en la nit incerta. Cada carro és una família que se'n va. Cada renglera de carros és una vila que es buida. La nit passada vam veure entre les ombres la retirada d'un exèrcit. Ara veiem en la claror del dia radiant l'èxode d'un poble. He deixat de pensar en el meu cas individual i familiar i penso insistentment en Catalunya, en la seva tràgica situació, en les seves negres perspectives, en el fat advers que tan sovint torça i trenca la seva història. Oh, Catalunya, bella, petita i noble nació, maltractada per la sort, odiada, envejada i menyspreada alhora, tota sagnant i adolorida de les caigudes i recaigudes. Qui et donarà conhort? Qui et farà justícia? Hi ha errors i culpes nostres en cada una de les caigudes de Catalunya, però el càstig és cada vegada excessiu i desproporcionat. Després de 2 hores de fer tombs i retombs, tornem a la carretera ampla i al pis pla. Travessem una plana rica d'aigua i d'arbredes. I aviat albirem un poblat. Un poblat que s'engrandeix a mesura que ens hi acostem. És Girona, la ciutat dels 4 rius i la dels innombrables setges. Fa bo de guaitar-la des d'una mica lluny. Els seus fins campanars, en aquest migdia serès, destaquen damunt l'horitzó. Allà dalt, el de la Seu. El de sota, el de Sant Feliu. Hem saludat Girona amb alegria. Dies ha que vèiem en el nom d'aquesta ciutat un símbol de salvació. L'espectacle de la ciutat se m'endú de seguida la mirada i l'atenció. No sé si envejar o menysprear aquells catalans que, preocupats pel propi cas personal, no pensen en la gran tragèdia de Catalunya. Els carrers formiguegen de gent. A les cares es reflecteix el drama de cadascú. Hi ha cansament, neguit, incertitud tormentadora. Va arribant gent i més gent, a Girona i als voltants de la ciutat. Per tot arreu hi ha farcells, matalassos, homes, dones i criatures que seuen, jeuen o dormen al damunt. 4 rius d'aigua té Girona, el Ter, l'Onyar, el Güell i el Galligants. Ara té molts més rius de gent, uns rius obscurs que creixen, s'inflen i remoregen com una enorme avinguda de temporal i ho inunden tot d'una negra multitud. Ve l'hora d'anar a dormir i no hem trobat casa ni jaç. La nit anterior hem dormit poc o no gens. Ens passarà aquesta nit la mateixa cosa? Bé, anem a la sala de sessions de l'Ajuntament. I al cap d'una estona compareix un dels secretaris d'Irla i em comunica amb aire satisfet, és un bon amic, que s'ha trobat allotjament per mi i la meva família. Però
En disposar-nos a sortir, notem que resten a la sala Soler i Pla i la seva família, que no tenen on anar. Hauran de dormir en bancs i cadires? Cedim a la muller de Soler i a la seva filla, la qual porta una nena de pocs anys, al meu lloc, i a la meva filla a la casa que ens ha estat oferta. I els que restem decidim estirar-nos damunt dels bancs. Aleshores, ve cap a mi un porter de l'Ajuntament que, amb bona traça i millor efecte, ens aparia 2 bancs entapissats de vellut vermell que, posats l'un al costat de l'altre, formen un llit suficientment espaiós. Agraïm la sol·licitud del porter. Jo no el coneixia i ell es capté com un amic amatent. Els abrics doblegats ens fan de coixí. Ben bé que està. No trigo gaire a dormir-me. M'hi ajuda el conhort que m'ha donat l'actitud del porter. En contrast amb tants amics que fallen, heus aquí un desconegut que es comporta bellament. «25 de gener de 1939. Un nou motiu d'inquietud s'afegeix als motius que ja hi havia. Diversos amics fan saber que les carreteres que menen al nord, el trànsit s'espesseeix i es fa cada moment més difícil. Des d'abans d'arribar a la Jonquera fins al Pertús, l'embotellament és formidable. Abans de sortir de Girona, em recordo d'aquell porter que hi va acomodar els 2 bancs. Vull estrènyer-li la mà i donar-li les gràcies. He encarregat a la meva filla que miri ràpidament si el troba. I sí, l'ha trobat. I l'home compareix davant meu. Com li expressaré el meu agraïment? Li oferiré un bitllet de 25 o 50 pessetes? Donar diners de la República en aquests moments en què tothom comprèn que d'aquí poc no valdran res, no estaria bé. Em recordo que duc a la butxaca, sí, un gros cigar, dels pocs que vaig portar de la Unió Soviètica fa 1 mes i mig. Li allargo el cigar i ens acomiadem amb paraules afectuoses. És una de les poques escenes cordials que m'hem portat durant l'èxode. Pugem al cotxe i arribem a l'Esplanada, on ja ens espera l'autocar del Departament de Cultura. Pugem a l'autocar.
Ens acompanyen dues parelles de Mossos d'Esquadra. Al cap de 3 hores travessem Figueres, sense aturar-nos. I després arribem a Cantallops. Cantallops. Aquest nom de paura ara em sembla un nom d'esperança. Tinc la sensació que hem començat una aventura. Hem començat l'aventura que bategem amb el nom de La nit de Cantallops. La soledat muntanyenca ens allunya de l'ambient febrós de l'èxode de les multituds i sento una emoció nova, suau i penetrant. És una emoció que té puresa i noblesa d'art. Aquest és un d'aquells moments en què el drama esdevé poesia. L'emoció estètica domina el cansament i el neguit. A mig camí del mas ens cal baixar de l'autocar. Ja no podem avançar ni un metre més. Hem fet 2 quilòmetres en una hora de marxa. Tot un rècord. Ara el viarany s'encaixona i la seva estretor no permet el pas del gros vehicle. A les fosques i a peu, amb la càrrega dels bagatges, anem avançant en renglera pel camí ple de fang, foradat de clots i sembrat de còdols. Fa 3 quarts que caminem, quan de sobte, enmig de la fosca, apareix una ombra encara més negra, en la qual es dibuixa la silueta d'una alta torre rodona. És la masia on hem de pernoctar. La processó fantasmal d'homes, dones i criatures amb els Mossos d'Esquadra que encapçalen la marxa entra dins d'un edifici rònec. Jo m'he quedat amb la meva família a l'ample estança que serveix d'entrada a la masia. Som aquí unes 12 persones, entre petites i grans. Al mig hi ha una taula i al voltant unes cadires. Al fons hi ha una llar. Això em recorda els decorats d'un drama rural, els primers freds d'Ignasi Iglesias o el de Terra Baixa, d'Àngel Guimerà. M'imagino que de sobte entrarà en Manelic per la porta cridant: «He mort el llop!» De la llar encesa surt calor i claror. Molts dels presents, asseguts a les cadires, decanten el cap i s'adormen o s'abalteixen. Jo no puc dormir-me ni abaltir-me. Trobo en aquesta escena una grandesa i una pregonesa que no em deixen aclocar els ulls. Travessen la meva ànima músiques de nit i misteri i pronuncio mentalment el nom del poble, nom que sabem l'indret, Cantallops. Ara per aquí no hi deu haver gaires llops, però en temps antics de les comarques veïnes devien venir sovint amb els seus ulls fosforescents i els seus udols sinistres. El foc mou la bandera de flames, vermella i groga, com la de Catalunya. M'alço i vaig cap a la porta. L'obro una mica per guaitar el de fora. No veig sinó tenebres, no sento sinó silenci. La natura, impassible, no sap res de la tragèdia nostra. Aquesta nit de Cantallops és profunda. La tenebra és el misteri, el foc és el miracle. La nit i el foc se m'enduen
M'allunyo de la guerra, de la realitat en què vivim, i em sento atret per l'espectacle enlluernador que es produeix en desvetllar-se el ric i variat món interior de la fantasia. Una hora, o potser més, he vagat per un espai de somni. He somiat despert. I he deixat de somiar quan a trenc d'alba m'he dormit. 28 de gener de 1939. A mig matí arriba com a cosa certa i confirmada una mala notícia. La pitjor notícia. Barcelona ha caigut. Amb tot, i no és inesperada, la pèrdua de Barcelona ha produït emoció i consternació. Hi ha companys que s'han quedat més pàl·lids i altres que han deixat caure els braços en senyal de descoratjament. Han arribat al Mas unes persones que venen de la capital catalana i expliquen que el dia 25 les tropes republicanes van evacuar-la gairebé del tot. Dijous al matí les tropes franquistes encara no havien entrat, però ja començava a actuar la cinquena columna que es balotava pels carrers, paquejava en alguns barris i havia posat unes grosses pancartes a la Rambla que hi deien «Arriba Espanya!». Sento la necessitat d'estar sol. Surto a la terrassa del Mas i em passejo amunt i avall, tot buitant d'esma, el cel insegur i els núvols foscos i inflats que passen amb aire d'amenaça. Prou! de gener de 1939. De bon matí trobo alguns amics una mica neguitosos. Tot això s'allarga, ningú no sap com estan les coses, ni què fem ni què esperem. Uns amics que han anat a la Jonquera en tornen ben alarmats. No solament ha estat tancada la frontera pel costat francès, ens encara l'embussament de la carretera pel costat espanyol arriba a proporcions indescriptibles. La situació de la gent que campa al ras o s'espera davant la duana és verament tràgica. Tots els dolors la colpegen. La pèrdua de la llar, la fam, el fred, la llarga aturada, la incertitud del demà. I el temporal persisteix. La pluja cau tossuda i implacable. El conseller de Cultura, Carles Pissunyer, fa una frase de tirat literari, però de to emocionant. Hi ha una profunditat de dolor per aquestes carreteres. A mig matí el temps millora. Drets a la terrassa del Mas i recolzats a la barana, Pissunyer i jo guaitem enllà. El temps ha canviat. Ara tenim un dia esplèndid, un dia tarragoní. No em desacrediteu l'Empordà. No vull pas desacreditar-lo. Al contrari, vull posar-lo al mateix nivell que el meu camp de Tarragona. Hi ha dies empordanesos tan esplèndids com els millors dies tarragonins. Les nostres mirades ressegueixen el paisatge amb lenta complaença. Aquelles muntanyes d'allà deuen ser les Alberes, oi? Ah, sí, ho són, en efecte. Encetat el tema, Pi va resseguint amb l'esguard i assenyalant amb el braç els turons, els colls, les viles, les ruïnes i les platges d'aquest indret extrem de l'Alt Empordà. Coneixeu molt bé la comarca. Oh, és la meva. I lentament, amb una entonació no pas planyívola, ens ve coratjosa, afegeix: potser no la tornarem a veure mai més.
Amb el to ferm de les seves paraules, Pi ha volgut evitar que s'hi traslluís l'emoció. Restem silenciosos, amb l'esguard perdut en el paisatge. Sento passar el cor... Sento passar la meva ànima per dintre. Jo crec que tornarem a veure aquesta comarca i totes les altres comarques catalanes. Crec que els que estem a punt d'anar a l'exili tornarem a veure el Camp, el Vallès, la Segarra, l'Urgell, el Penedès. Tornarem a veure el Montseny, el Montsant, el Montsec, el Montserrat. Tornarem a veure Figueres, Girona, Olot, Vic, Lleida, Barcelona, Manresa, Tarragona. Totes les ciutats, totes les comarques de la pàtria que no ha mort, que no pot morir, que no morirà. Quan jo torni a Catalunya, no dic pas si jo torno a Catalunya, tornaré aquí. Demanaré als masovers que em deixin pujar en aquest mateix terrat per guaitar aquest mateix paisatge que ara tenim davant dels nostres ulls. Tard. Aquest vespre m'he topat amb el president Companys al passadís d'entrada al mas, vora la gran sala. Ens havíem vist en dies anteriors, però enmig de converses de grup. Ara sostenim tots dos un breu diàleg. Jo vaig acompanyat de la meva família i tot mostrant-la li dic: sortim demà. Esteu ben animats? Tan animats com ens és possible. Qui ho està més és el meu fill. Diu que amb el viatge podrà aprendre idiomes. Companys, somriu i acarona el petit que se sent afalagat. Ens estranyem fortament les mans. I en separar-nos em diu en veu baixa: qualsevol cosa que necessitis, ja ho saps, som bons amics. Ho he dit amb una gran cordialitat i jo he agraït les seves paraules en el mateix to. És únicament la cordialitat, allò que accepto de la seva oferta. En aquests moments, unes paraules cordials valen molt més per mi que qualsevol altra cosa. Dimarts 31 de gener de 1939. Quan ja hem resolt els petits problemes, se'ns en presenta un de més gros, amb el qual no hi comptàvem. El de posar en marxa l'autocar que es troba amagat dins d'una plotada, encara cobert pel brancatge amb el qual s'ha volgut fer-lo invisible per als avions. He examinat de prop aquest vehicle i m'ha fet poca gràcia. És un carruatge vell, despintat, amb fustes esberlades, vidres trencats i portes que no tanquen. Voleu dir que amb aquest carruatge podrem anar gaire lluny? Ve el moment de posar en marxa l'autocar i comencen els treballs. I quins treballs? Alguns homes de força i tècnica fan giravoltar la maneta, que va molt rústega. Res. L'autocar no podrà pujar al camí per la força del seu motor. No hi ha més remei que moure'l a força de braços. Hom lliga unes gruixudes cordes al davant i als costats del vehicle i 8 o 10 persones les estiren, mentre que una vintena més empenyen per les rodes i pel darrere. Avant! Amunt! Moments d'angúnia. Podrem fer moure l'autocar? Entre crits i empentes, el gros vehicle es mou. Hom trava tot seguit les rodes a fi que no reculi. Una altra embranzida, una altra aturada, una embranzida més. Avant, avant, amunt! Ja és dalt. Ja és al mig del camí. No cantem victòria encara. L'autocar és el camí, però el seu motor s'entossudeix a no posar-se en moviment. Estirant i empenyent el vehicle, hom el fa caminar endavant i endarrere alternativament. De sobte, s'alça una clamor joiosa. Ara! Ara! Ara!
han ressonat uns espetecs violents. El motor ja va, el seu soroll és físicament desagradable, però esperançador. Apa, a pujar. Salutacions de comiat, braços, mans i mocadors que es mouen de pressa. Jo tinc el cor en un puny, perquè l'autocar emprèn la pujada amb una trepidació alarmant. El motor fa un soroll irregular i escardat que és presagi d'una aturada o de qualsevol accident. Aquest autocar ens ha de dur fins a França? A còpia de paciència, de temps, de tocs de clàxon i de crits, arribem a la bifurcació i emprenem la direcció a la Jonquera. Un cop hem passat la Jonquera, l'embús és formidable i ens aturem. Aviat seran les 12 i hem sortit sense esmorzar. Les provisions col·lectives dels expedicionaris són tan escasses que no permeten altra cosa sinó distribuir una mena de berenar. Veient que l'espera continua, es serveix una petita, petitíssima ració general de pa i formatge. Finalment, l'autocar segueix avançant, a poc, però amb regularitat. Li he obert un crèdit de confiança i estic segur que no em defraudarà. Per dins no està tan desballestat com per fora. Va, perdo la por que caigui miques damunt la ruta. Som en una pujada i anem a entrar al coll del Pertús. En aquest trajecte l'espectacle és profundament llastimós. A banda i banda de la carretera hi ha un doble rengle de camions espatllats, sovint estimbats, maletes esbotzades, coixins, coixineres, peces de vestir, sabates, espardenyes, barrets, tot destrossat i abandonat. És un espectacle de misèria, de brutícia, de catàstrofe. I enmig de tot el dolor apareix en el paisatge la nostra esperança. El Pertús és la frontera! En acostar-nos-hi ens adonem del barratge que hi ha muntat, una cadena mig alçada i al darrere un escamot de gendarmes i un cordó de soldats amb fusell i baioneta al canó. Fem el pas de la ratlla sense destorbs. Davant de nosaltres la cadena cau. Ja som a França! Els nostres cors bateguen. És el moment de més forta emoció. M'adono que la meva muller plora silenciosament i que mira enrere cap a la terra que hem deixat, de la qual ella no n'havia sortit mai.
Gràcies.